A les portes de Troia, amb Alberto Reche, Sergio Rodríguez i Albert Abril. La batalla de Platea de l'any 479 abans de Crist, que va suposar el final de l'amenaça persa sobre Grècia, no és una de les batalles més conegudes o famoses de les guerres mèdiques. Així mateix, la rivalitat entre Esparta i Atenes després de la guerra i la propaganda posterior van fer molt més famoses les victòries atenenques de Marató a la Primera Guerra Mèdica o Salamina a la Segona Guerra Mèdica. Platea, no obstant, va ser una victòria fonamentalment espartana. És important assenyalar que els espartans no van estar a Marató ni a Salamina i que les famoses Termòpiles només van aportar 300 homes. I hi ha moltes raons que obliguen els espartans a lluitar en aquesta batalla i abandonar l'estratègia fins aleshores reàcia d'enfrontar-se als perses. Benvinguts a la batalla de Platea. Benvinguts a les portes de Troia. Benvinguts i benvingudes una setmana més a les Portes de Troia, el programa de ràdio d'història de la xarxa de comunicació local. Des dels estudis de Ràdio Castellar. Aquesta setmana us parlem de la batalla de Platea, a l'any 479 abans de Crist, i ho fem amb dos dels nostres convidats que més venen aquí a les Portes de Troia a parlar-nos sobretot d'aquestes èpoques. Estem avui a la taula amb en Jorge Haro i amb l'Adrià Hernando. Benvinguts. Hola, buenas tardes. Hola, buenas. Adrià, per què avui li haurem i li dedicarem, de fet, un programa a la batalla menys coneguda, la batalla de Platea? No sé, això perquè m'ho va demanar el Jorge. Ja teniu contactes entre vosaltres per veure, i el Jorge et demana... Efectivamente. No, bueno, a mí me propuso él que hiciéramos un programa entre ambos y dado que la propuesta viene de él, pues yo me arrogué el derecho de imponer las condiciones y la primera condición era elegir la batalla y hemos elegido Platea. Hemos elegido un programa estático. Molt bé. O sigui, està naixent aquí un duo... ¿no? Bueno, ya, sí, ya lo veremos. A veure com surt això, A ver cómo se porta, chaval. Aviam com surt. Bueno, Platea, Jorge, 4 coses, o 3. Bueno, Platea es la batalla final de la guerra de la guerra médica, de la principal victoria de los griegos, la que expulsa definitivamente a los persas de Grecia. Nunca más volverán a invadir territorio europeo. Y es una batalla que suele pasarse bastante por alto como el resultado de las victorias anteriores de Salamina, cuando en realidad es la batalla que decide la guerra y que hasta ese momento los persas hubieran podido ganar, y el hecho es que la batalla es en Grecia. Segueix-nos a facebook.com/Portes de Troia o a Twitter @Portes de Troia. Descarrega't el podcast des d'iBooks o iTunes. I descobreix tots els continguts del programa a la nostra pàgina web www.portesdetroia.cat. Com els duos sumen, avui tenim també l'aportació musical que normalment ens porta en els seus programes l'Adrià Hernando. Què estem escoltant, Adrià? Bé, doncs això es diu l'epitafi de Sísilo o Sísilo o Síquilo, no sé exactament com seria el nom en grec.
I és part d'una inscripció grega que està escrita en una columna de marbre sobre la tomba que havia fet construir aquest tal Sísil a la seva dona, que es deia Euterpe, prop de Trales, a l'Àsia Menor, l'actual ciutat d'Aydin, a Turquia. I és una cançó que data del segle I després de Crist. Val. La cançó és una mica melancòlica, classificada com un escolion o cançó per veure. És a dir, m'imagino que l'home no estava gaire feliç de perdre la seva dona i va fer aquesta cançó per veure. I es considera la composició musical conservada completa més antiga que es coneix. Per cert, la interpreten Beatriz Amo a la veu, que no s'ha sentit aquí, però té una part cantada, i Gregorio, perquè és madrileny, Gregorio Paniagua a la lira. Aquest últim, per cert, va fundar el grup Atrium Musicae, que escoltarem un parell de cançons més avui. Doncs mira, tenim recomanació musical fins i tot perquè hi ha gent que li agradi també després posar-s'ho a casa pel que sigui, per passar una estona de relax i escoltar música antiga. És música bastant relaxant. O para beber. Molt bé, o per veure. Molt bé. En honor a Euterpe. Aviam com surt, estimats amics, estimades amigues, el programa d'avui sortirà bé segur. Són dues persones que ja porten molts trolles a les seves esquenes, però clar, mai mà a mà, com avui, parlant de platea. Comencem, com sempre, posem una miqueta en context quin període abordem i en quin territori. Endavant, Adrià. Doncs estem al segle V abans de Crist, vale? I aquest segle suposarà una expansió dels límits del món grec. És a dir, estem a la zona de Grècia, etc. Fonamentalment, aquesta expansió d'aquests límits s'emmarca dintre d'una rivalitat entre perses i grecs, que s'inicia a principis del mateix segle amb les guerres mèdiques. Aquesta expansió realment s'allargarà i acabarà a finals del segle següent amb l'expansió del món hel·lènic que diguem s'expandeix completament amb Alexandre III de Macedònia. A l'època que estem parlant ara, la de les guerres mèdiques, els perses dominen un imperi gran i creixent, abundant, que s'extén fins a la Índia i inclou territoris com Egipte, i arribaran a conquistar les polis gregues situades a la costa asiàtica, agrupant-les dintre de les satrapies més occidentals. Les satrapies, per cert, són les demarcacions administratives introduïdes per Darío I, amb el fi de racionalitzar una miqueta l'organització de l'imperi, i diguem que és una espècie de províncies. Aquest imperi, tot i ser un imperi molt ric, habitualment patia revoltes, divisions, insurreccions i crisis dinàstiques. I una d'aquestes insurreccions que ara esmentaves és la coneguda com la sublevació de Jònia. Quines repercussions va tenir en el si de l'imperi persa i pels grecs, aquesta sublevació? Doncs aquesta sublevació, coneguda com sublevació de Jònia, es tracta d'una revolta sobretot política contra els tirans locals i contra la dinastia dels Aquemènides, que és l'última dinastia persa, però també és una revolta econòmica contra la conquesta i el control que exercien els perses en els estrets del Mar Negre i contra els impostos recaudats pels sàtrapes. És a dir, és una revolta que s'extén a molts àmbits, no es queda només en la qüestió del tir local. No? És una revolta que fracassa, però va tenir molta importància per les polis gregues perquè Atenes i Eretria la van recolzar amb una petita flota. No era una flota realment important, però aquesta petita flota serà prou com per convertir-se en un casus belli per l'annexió de Grècia per part de l'imperi Aquemènida i farà esclatar la primera guerra mèdica del 492 a.C. al 490 a.C. S'ha d'assenyalar que Esparta acabava justament de convertir-se en la primera potència del Peloponès i la primera potència militar grega. I el tirà de Mileto Isteo, que era Aristàgores, havia demanat ajuda primer a Esparta, que va rehusar per la distància fins a Àsia, i que rarament els espartans, com sabem, van treure el seu exèrcit del Peloponès, com per anar fins a Àsia, no? A lluitar. Molt bé. Ja tenim emmarcat el programa d'avui en aquesta primera guerra mèdica.
Jorge, com s'articularan les polis gregues davant d'aquesta amenaça que suposen els perses? Bueno, en principio, en este conflicto las polis griegas evitaron los enfrentamientos entre ellas, se agruparon en una alianza provisional y dejaron para mañana pues las guerras intestinas que tenían habitualmente. Después de la victoria de Maratón y de expulsar a los persas, en este periodo de guerras, pues había habido una relativa paz. En Maratón los atenienses hay que señalar que lucharon prácticamente solos. Los espartanos llegaron a Maratón, pero llegaron el día siguiente de la batalla y además solo traían 2.000 soldados. Les dio tiempo a felicitar a los vencedores y muy poca cosa más. Enhorabuena. Lo que sí es verdad es que los griegos sacaron conclusiones de la batalla de Maratón tácticas. Básicamente la primera es que lo que tenían que evitar es que los persas les envolvieran por las alas con la caballería, porque esa era la mejor táctica de los persas, y que donde eran superiores eran con la infantería pesada. Entonces, la carga a la carrera que vimos en Maratón, cuando la línea oblítica carga a la carrera, se va a repetir en Platea. Sin embargo, la clave del éxito de Maratón no se va a dar en Platea. En Maratón, tras varios días sin pasar nada, cosa que se repetirá en Platea, los persas de noche decidieron embarcar la caballería para dar la vuelta por el cabo al mar y atacar el puerto del Pireo. Y después Atenas, que en aquellos tiempos tenía unas murallas aún muy deficientes. No tenían los famosos muros largos que conectaban el puerto amurallado con la ciudad amurallada. Así que ese día, cuando los atenienses fueron a la batalla, no tuvieron que enfrentarse a la caballería persa. Y de hecho, la famosa carrera de Maratón se debe al famosísimo mensajero que enviaron a la ciudad para que les avisara de que no capitulasen antes porque ellos ya habían vencido, porque la caballería persa efectivamente se acercava per atacar a Atenes. I entre la Primera i la Segona Guerra Mèdica, Adrià, què és el que succeeix? Bé, doncs en aquest període entre la Primera i la Segona Guerra Mèdica torna la dinàmica habitual entre divisió, conflicte intern a Grècia. No obstant, val la pena destacar que Atenes, gràcies a la intervenció de l'arconte Temístocles, va invertir gran quantitat de fons públics a la construcció d'una flota que serà decisiva en el segon conflicte. 8 anys més tard, el 482 abans de Crist, Jerjes, com es diu en català? Xerxes, no? Bueno, vulguis. Mourà les seves forces, en les quals, preparant-les i organitzant-les, havia invertit 4 anys per intentar conquerir definitivament Grècia en un segon intent. Segurament, Xerxes sentia la pressió dels èxits militars dels seus avantpassats i volia venjança, no?, pel fracàs de Darío I. Heròdot ens dona una imatge del rei persa com un personatge extraordinari, no?, capaç de llistar centenars de milers de guerrers, d'ordenar excavar un canal artificial i construir un doble pont de vaixells per lligar l'Helesponto, no?, els actuals Dardanels. Els seus ambaixadors demanaran una ofrenda de terra i aigua com a prova de submissió. Atenes i Esparta es reuniran i decidiran dirigir una coalició de les polis gregues. Però no existeix un projecte polític durader dintre d'aquesta coalició. És una coalició temporal. I aquesta aliança convencerà les polis gregues o hi haurà massa por davant de Xerxes? Bé, no totes les ciutats s'agruparan entorn de la coalició. Moltes d'elles directament cedeixen davant l'aplastant superioritat numèrica dels Medes, no? L'exèrcit d'invasió de Grècia sembla ser que comptava amb unes xifres entre 100 i 200.000 soldats i 600 naus. Heròdot diu que Xerxes va comentar de Marato, aquí obrim cometes, no? Jo crec que n'hi ha si Grècia sencera i tots els pobles occidentals s'unissin, no estarien a l'altura d'oferir oposició, no? No podem saber si va dir realment aquestes paraules, però sens dubte ell segurament estava molt entusiasmat amb el seu exèrcit. Les guerres, no obstant, no es guanyen amb números. De fet, en la meva opinió, els números no tenen tanta importància i aquesta guerra ho demostra, no? Els estrategos grecs van demostrar molta astúcia encarant els perses, tant a terra com al mar. Buscaven estrets angostos, defenses naturals,
Un gran exemple d'això és la famosa batalla de les Termòpiles al 480 abans de Crist, en la que Leònidas, al cap d'un grup d'infanteria passada de 300 espartans i amb el recolzament de 5.000 grecs més, resisteixen fins a la famosa traïció de Fialtes, que obrirà un sender nou pels perses, permitint envoltar els grecs en dos fronts. Molt bé, i ara que ja ho has posat a sobre la taula, Jorge, podem parlar una miqueta d'espartans? ¿O qué? Sí, pero vamos a dejar las leyendas. Hay que observar que los que acompañan a Leónidas son 300 espartanos, nada más. Seguramente eso equivale a su guardia personal. Porque la táctica elegida por Esparta era una táctica básicamente defensiva. Ellos consideraban que había que ofrecer refugio a los demás griegos que se vieran atacados en el Peloponeso y defender el istmo de Corinto, que era una posición muy estrecha que era muy fácil de defender, fortificarlo y ya está. De hecho, en las Termópilas es una estrategia muy parecida, buscar un paso estrecho, pero ni siquiera sabemos si Leónidas tenía permiso de su ciudad para hacer lo que hizo, de ir allí a defender aquello. La estrategia espartana era no salir de Peloponeso. I aleshores els conflictes marítims com es donaran? Bueno, según nos explican los cronistas en ese mismo año, en Cabo Artemisio, la flota aliada, que estaba compuesta fundamentalmente y dirigida fundamentalmente por Atenas y que tenía una aplastante inferioridad numérica, logró derrotar una armada persa que llegó dañada por una tempestad. Así que esa inferioridad pues quedaba muy matizada, ¿no? Porque una tempestad en aquellos tiempos a aquel tipo de barcos los dejaba en una situación muy mala. Los atrajeron a un lugar en donde el mar de Tracia se estrecha hasta llegar a un canal angosto. Y ahí los tirremes fenicios, que servían a los persas, se hostilizan entre ellos porque eran demasiados y no consiguieron destruir la flota enemiga ni rodeada y que era inferior en número. Pero esto también de nuevo ofrece bastantes dudas. Solo tenemos fuentes griegas, esto pasa en toda la guerra, y esta victoria no es tan clara, porque después de esta victoria los griegos se retiran. Entonces, una explicación es que se retiran porque saben que han perdido la batalla de las Termópilas, que al final es una derrota, porque los persas consiguen pasar. Y para no dejar la flota aislada, pues tendrían que retirarse. También es posible que, aunque las pérdidas persas fueran similares, fuera una batalla bastante más equilibrada de lo que nos han dicho. Pero en cualquier caso, a mi modo de ver, esto es una derrota táctica. Porque bueno, tiene una flota más grande. Y en todo momento hay que recordar que en esta historia no tenemos el trato de los persas. Es decir, no tenemos claro exactamente si la guerra marítima iba tan bien para Grecia. El debat de les fonts sempre present en aquests programes i no pot ser d'una altra manera. Adrià, com de determinant en tot plegat, fins ara tot el que portem parlant d'aquest tema, la geografia determina el conflicte? És tan determinant com que la geografia imposa l'estratègia. L'exèrcit del Peloponès es farà fort a l'istme de Corint i la flota aliada es replegarà fins a Salamina, deixant Atenes indefensa. Aquesta serà saquejada i cremada, no serà la primera vegada. El navarca espartà Euribíades és convençut per Temístocles a moure l'armada contra l'invasor a Salamina. De nou, el nombre es tornarà contra els aquemènides. I a Salamina, la flota helena derrotarà la primera línia persa que, fugint, xocarà amb la segona, trencant completament la formació. Aquest desastre va provocar la retirada del gran rei fins a Sardes. La seva campanya d'invasió podem dir que va concloure i va deixar a Mardoni al comandament de l'exèrcit a Grècia. Van prendre i cremar per segona vegada a Atenes, en fi, jo crec que tenien ja mà per reconstruir-se. La gent de Peloponèsia, per la seva part, van decidir deixar l'istme de Corint i encarar a l'enemic. No obstant... Té mèrit perquè vas traduint d'un guió que està fet en castellà al català sobre la marxa i clar, vull dir... Sí, ja, bueno, em perdonareu si... Els peloponesis, la gent, els habitants del Peloponès... Em perdonareu si deixo anar alguna barbaritat, ¿vale? Perquè tinc tot el guió escrit en castellà i ho vull fer en català perquè, no sé, m'agrada fer un català també. Bé, la gent del Peloponès, per la seva part, van decidir deixar l'istme de Corint i encarar l'enemic. No obstant, donat que el terra de l'Àtica no és gaire apte per la cavalleria, els perses es van replegar fins a Platea. I amb això ja tenim els dos enemics en el mateix territori. A les portes de Troia, la història
a la ràdio. Descobreix tots els continguts del programa a www.portasdetroia.cat. Atrium Musicae. Seguim amb Atrium Musicae, no, Adrià? Sí, avui tot és Atrium Musicae. És el primer himne dèlfic a Apolo, interpretat per Atrium Musicae. Us explico una miqueta d'aquest grup. És creat per Gregorio Paniagua. Gregorio Paniagua. Sí, li estic traduint el nom, pobre home, i no es tradueixen els noms. Gregorio Paniagua, i el va fundar a Madrid el 1964. No existeix el grup, però a internet es poden trobar cançons seves. I els himnes dèlfics a Apolo són dos composicions musicals de l'antiga grega de les que es conserven fragments. Es van presentar a la processió de la Pitalla, al voltant de l'any 138 abans de Crist, i són de les composicions musicals més antigues, l'autoria de les quals es coneix, que era un tal Ateneo, hijo de Ateneo. No eren gaires originals a casa seva posant els noms. No, està clar que pel que veig... Devia ser d'Atenes, Ateneo, fill d'Ateneo, d'Atenes. Tota la pinta. Pel que veig anirem descobrint la història d'Atrium Musicae per fascicles, no? En funció que anem coneixent la següent dada del MUC. Només hi ha un fascicle més, em sembla, no? Més informació. Molt bé, ja tenim els dos contendents sobre el terreny. Jorge, arriba el moment de... El Jorge es frega les mans. Com és la correlació de forces? Tenim debat de xifres, com sempre? Això serà com el Periódico de Catalunya intentant... Esto es peor que las manifestaciones. Dir quanta gent hi havia a la... Según la Guardia Urbana no había más de 500. Claro. Y eran medio millón, ¿no? Bueno, a ver, nos habíamos quedado en Salamina, donde sabemos que los persas habían perdido la flota. Después la batalla del Cabo Artemiso, en la que no tenemos un resultado claro, pero básicamente el ejército persa seguía siendo superior al ejército griego. El ejército persa es el que estaba acampado y pasó todo el invierno en Grecia. Y esto ya no es que sea una opinión nuestra, es que simplemente es una opinión de los propios griegos. Los persas saquearon por segunda vez Atenas, saquearon Platea, saquearon unas cuantas ciudades aliadas de Atenas, que se vaciaron literalmente y se fueron de refugiados, e incluso algunas polis neutrales, como por ejemplo Tebas, la principal es Tebas, se inclinó al bando de Persia y combatió al lado de Persia, además de otros aliados al norte, con lo cual la idea de que las Termópilas es un éxito táctico, Artemiso es una gran victoria y Salamina una batalla decisiva, es una visión que hemos construido postfactual. Lo cierto es que antes de Platea, más bien los griegos tenían la impresión de que la guerra la estaban perdiendo, porque el imperio tenía cierta ventaja todavía, y de hecho si no fuera así, pues tesalios o tebanos no habrían combatido al lado de Persia ese dia. De fet, permeteu aquí la cunya, jo crec que quan després Alexandre té la revolta de les polis gregues, no sé si ho recordareu o si algú ho sap, algun dels oients, però hi ha les dues grans ciutats que ha de vèncer, que són Tebas i Atenes. Atenes la perdona, però Tebas la crema i esclavitza la població, i segurament és perquè els tebans van decidir lluitar pels perses a les guerres mèdiques, mentre que Atenas va lluitar contra els perses. Eso comentan algunos autores, pero la quema de Tebas siempre ha sido muy polémica, porque se hizo ahí una matanza de civiles, y de hecho algunos historiadores griegos le quitaban la responsabilidad a Alejandro y se la daban a uno de sus generales, no me acuerdo ahora el nombre, porque ya incluso, de todas formas, Tebas tiene afición a ser arrasada, porque ya le volvió a pasar lo mismo con los romanos, que se llevaron la media población y tiraron abajo el precio del esclavo en los mercados romanos. Es aquellos tiempos en que los romanos empezaron a aprender griego y los niños tenían profesores griegos que eran esclavos, eran tebanos. Jorge, estàvem amb el debat de les xifres. Bueno, estàvem parlant, sí, de a bàndol i bàndol que teníem. Bueno, sabemos que los persas habían conseguido victorias y también varias derrotas, y sabemos que tenían ventaja numérica en Platea. Las cifras aquí oscilan. Los historiadores actuales consideran que había unos 40.000 persas, como mínimo, para 30.000 griegos. Los historiadores antiguos dan cifras de hasta 350.000 persas para unos 110.000 griegos.
cifras que hoy en día parecen exageradas, pero que luego lo hablaremos, pero posiblemente no en mi opinión, las estimaciones que se hacen hoy en dia pequen de conservadores. Molt bé, anem a parlar de logística, que a vegades és la gran oblidada quan parlem d'aquests programes i és superimportant. Quines 4 coses, característiques importants, quines consideracions hem d'aprendre quan parlem de la logística dels exèrcits, Jorge, en aquest moment històric? Bueno, tenemos que atender a las dificultades de abastecer un ejército como aquel. La necesidad individual de grano, por ejemplo, hablan de 1,5 kilos. También hay que tener en cuenta la necesidad de los caballos, que consumen mucho más, la cantidad de agua que beben las personas. Claro, con todas estas cifras, las estimaciones de Heródoto son, sin duda alguna, desproporcionadas. Fuera lo que fueran el número total, sí que tenemos que considerar que los griegos se lo jugaban todo. Y no parece muy plausible creer que fueran capaces de organizar otro ejército similar. Por tanto, incluso la cifra de 30.000 hombres, a pesar de que es considerable, es considerable, pero es posible a tenor del tamaño y de la población total que tenían las ciudades. Los griegos dan cifras muy exactas, incluso los dividen por ciudades, y el total de oblitas sería de casi 38.000 hombres. Esto es exagerado, porque es considerar que todas las unidades están al 100%, cosa que ni pasaba ni pasa en ningún ejército del mundo nunca. En el día de la batalla nunca está todo el mundo en su puesto. Y aún así sí que se puede considerar que podía haber 30.000 oblitas y otros tantos soldados de infantería ligera, porque los griegos en su gran mayoría luchaban muy cerca de sus ciudades. Si alguien coge un mapa y ve la lista de ciudades y dónde estaban, la batalla es en Beocia, que es encima del Ática, están a un día o 2 de marcha, incluso en la mayor parte de los casos, con lo cual la logística se simplifica muchísimo, porque se reciben las provisiones directamente desde la ciudad. También hay que considerar que muy pocos de estos hombres, especialmente de las tropas ligeras, lucharían en la batalla principal. La mayoría estarían en labores secundarias, pues guardando campamentos, protegiendo convois, vigilando caminos, etcétera, etcétera. I per quin tipus d'efectius estava compost l'exèrcit persa, Adrià? L'exèrcit persa estava fonamentalment composat per guerrers de les 46 nacions que conformaven l'imperi, des d'egipcis fins a indis, incloent-hi també tropes gregues. És particularment important la presència dels tabans, que comentàvem abans, que lluiten amb altres aliats beocis en el seu territori i en formació de fàlangs, no? Falange, com es diu en català? Falange, diríem falange, em sap greu. En formació de falange i la seva cavalleria, la cavalleria tessària, que era la millor de Grècia en tota l'antiguitat, no? La infanteria i la cavalleria del gran rei eren les tropes d'elit. No obstant, el seu gran problema era l'ausència d'una infanteria pesada. Només disposaven d'infanteria lleugera, sense cuirasses, sense cascs, sense greves, i amb capes que dificultaven el moviment. Això se li ha d'afegir que les llances eren més curtes que les dels seus adversaris. No sé si tenim aquella imatge dels hoplites amb les llances llargues, que eren més del doble d'un home. Doncs bé, ells lluitaven contra hoplites pesats grecs i les seves llances eren molt més llargues. En tot cas, és cert que els perses superaven en nombre els grecs i per les dimensions estudiades del campament podrien ser més de 80.000. Els escuts dels perses són de mimbre, mimbre així com entrenat. Entrelligat, sí. I la seva resistència és molt menor. Els clavaven a terra normalment, on constituïen una barrera darrere la qual podien disparar les seves fletxes. No obstant, deixaven els guerrers sense protecció un cop l'escut estava trencat. És a dir, un escut que no tenia gaire resistència, si el trencaves ja quedava el guerrer exposat, no? Disposaven també d'uns escuts individuals circulars, anomenats taca, i altres ovals amb l'apertura en els 2 costats, que es diuen dipilon, i uns altres en forma de mitja lluna, que jo personalment no sé quina funció té que tingui mitja lluna, deu ser una qüestió més aviat estética. Parece ser que este tipo de escudos eran para encajar por ahí las lanzas.
Per col·locar-les Para potser y damunt. de alguna forma asomarte por ahí y mirar al enemigo. Esto es lo que se conjetura hoy en día que Sí, però... para observar mejor. No sé jo si eren molt útils, Bé, tots aquests eren de canyes entrelligades i de cuir. I bé, una part considerable dels soldats d'infanteria disposaven d'algunes proteccions als pectorals que eren bàsicament forrades de lli o de cuir, i si no, doncs només la túnica els protegia. És a dir, que no és una protecció realment passada, no és una protecció metàl·lica. Pel que fa a la cavalleria, Heròdot ens escriveix dos tipus de cuirassa persa, un model egipci i un altre de làmines metàl·liques com escames de peixos. Xenofont, per la seva part, ens indica que la cuirassa de Ciro el Jove tenia inclòs un pectoral, protecció a les cames i que els genets disposaven fins i tot de cascos de metall, no? Els arquers perses utilitzaven un arc compost constituït per 3 capes superposades, no? Fusta, os i tendons cardats. I el seu abast i potència era molt més gran que els millors arcs grecs. T'està fent la competència, Jorge? En la descripció detallada de l'armament i... de la panoplia Soc el seu discípul. persa, sí. Molt bé, molt bé. Sí, muy bien. Doncs ara, segona part. Els grecs, com anaven? Vinga, Jorge està com amb una llibreta dient Vamos. ho fa bé o no ho fa bé. Després, al final Ja després em posa nota. Exacte. Després, al final del programa... Vamos a ver qué se gana. Pel costat grec, la situació és molt diferent. A la història militar d'Occident, l'eix dels exèrcits sempre ha estat constituït per la infanteria passada, no? El que es tradueix en guerrers amb armadura, escut, armes blanques que lluiten en formació. En aquest cas concret, aquesta infanteria passada està representada per l'hoplita, que ja hem comentat abans. El seu nom deriva de l'escut, l'oplos, del que parlarem d'aquí poc. Si excluïm exemples particulars com els tessalis, els beocis o els macedonis, els exèrcits grecs estaven constituïts fonamentalment per infanteria. La formació bàsica dels hoplites normalment és rectangular, amb els soldats encarats cap al costat llarg. Formen línies d'infanteria que, a l'unir els seus escuts, constitueixen una espècie de mur. Els costats curts de cada formació normalment són protegits per altres formacions annexes. Està clar, fins a l'última formació de la fila, que està protegida per la sort, no sé, per Déu, jo què sé. Per Déus, en aquest cas, no? Sí, Jorge, vols dir? Aquí hay que hacer un inciso. Estas descripciones son aproximadamente unos 50 años posteriores a esta batalla. No hay nada que nos demuestre que los griegos en esa época ya combatían así. Pensamos que sí, por el tipo de armamento que llevaban, que esencialmente es el mismo, pero no está muy claro el papel que tenía la infantería ligera, que después sí será claramente una infantería que utiliza armas arrojadizas. Hay bastantes posibilidades de que buena parte de esa infantería ligera en este tiempo estuviera integrada también dentro de la falange, en posiciones secundarias, digamos, más protegidos por los que llevaban mejores armas. Porque lo que sí está claro es que el uso de arrojadizas era minoritario, y si no, pues esa gente no se sabe muy bien qué hacía allí, salvo a lo mejor dan ánimos, ¿no? ¡Vamos! Bé, la idea, perquè ens quedi clar, anàvem parlant de com funcionaven aquestes formacions, tot i el que ha dit l'Aro, hem de suposar que més o menys devien lluitar d'una forma similar. I al final el que es feia és una línia molt llarga de soldats, no? Diverses línies paral·leles molt llargues de soldats. I aquestes formacions doncs, tenen dos costats que queden desprotegits. El braç esquerre dels guerrers, donat que l'escut està a l'altre costat, i l'esquena. El braç esquerre no, seria el braç dret, perquè porten l'escut a l'esquerra. M'he confós aquí. En combat, les formacions d'hoplites s'encararien entre si i les primeres línies xocarien amb els escuts i empenyarien a l'altra banda, no? Les següents línies s'aproparien i añadirien la seva força per empènyer. Si una formació cedeix, es pot retirar en relatiu ordre o desbandar-se, fugir i descomposar-se, oferint-se a la massacre. No és que sigui una decisió normalment, és a dir, si la formació es fa és com una decisió col·lectiva, no? Com que decideixen oferir-se a la massacre. Això depèn de molts factors, evidentment, no? De la disciplina, dels generals que tinguin, els oficials, etc. Això que ens acabes de descriure, que sembla un engranatge perfecte amb tot pensat,
Això sobre la teoria pinta molt bé, però això a la pràctica real va funcionar tan bé? Va ser tan ideal, Jorge? No, esto es una idealización. Los enfrentamientos podrían variar mucho pues, debido a muchos factores. Por ejemplo, los obstáculos naturales, la condición física, moral de los guerreros, la veteranía, la hidratación, la nutrición. No es lo mismo un soldado que no ha podido comer el día anterior o que no tiene acceso al agua. Y bueno, luego está evidentemente el mayor condicionante en la guerra, la formación que presenta el enemigo, como por ejemplo diferentes tipos de infantería, caballería, etcétera. La formación de infantería lo que ayuda es al guerrero a aumentar su capacidad defensiva y también la ofensiva. El Oblita no se caracterizaba por su capacidad en la lucha individual. Es un escudo muy pesado, un casco que reduce la visibilidad, una lanza larga y difícil de manejar. La formación ayuda a que el Oblita esté protegido pues, por los escudos de sus compañeros y que a la vez juntos puedan avanzar lentamente, pero casi como una pisonadora, como una maquinaria que va avanzando y va machacando al enemigo. Con las lanzas al frente, defendidos por el muro de escudos, y además también se pueden agachar durante la marcha para protegerse de los proyectiles, que en este caso era, cuando hemos visto la descripción de la panoplia persa, es quizá la táctica típica suya de combatir, la de arrojar proyectiles, y que también explica en parte ese tipo de armadura que ellos llevan, que es muy ligera y que está más bien pensada para protegerse contra ese tipo de agresión. Molt bé, abans heu citat que parlaríem més profundament d'un escut, l'Oplos, que caracteritza la principal unitat de la infanteria grega, però també parlem també de la resta de l'equip que portaven a sobre. Què hem de saber a més de l'Oplos? Bé, l'Oplos, Oplos, amb H-O-P-L-O-S, per si algú té la curiositat, és rodó, amb un diàmetre d'uns 80-125 centímetres. Està constituït per una part de fusta convexa, diguem, com una base, i es reforça amb una làmina de bronze a l'exterior i un revestiment de cuir en el seu interior. Ja veieu la diferència amb un escut persa, no? Normalment està decorat amb l'emblema de la ciutat, de la família o dels déus protectors. Els cantons ofereixen una protecció ulterior per evitar els doblaments, no? És el símbol imprescindible de la infanteria grega, amb un pes d'uns 4 a 8 quilos. Vull dir, vale, pensant-ho, 4 a 8 quilos no sembla molt, però si tu has de lluitar carregant 4 a 8 quilos en el teu braç esquerre... Home, yo lo digo siempre, que lo prueben. Sí, és un pes considerable, ¿vale? Es pot foradar amb una estocada d'una llança o per una fletxa, i la seva utilitat no es limitava només a la defensa. Es podia fer servir com a un mirall per enviar senyals de llum o com un recipient per recollir els diners, i perdre la batalla constituïa una gran deshonra. Més que res perquè l'escut no només et protegia a tu, també protegia el teu company. L'Oplita el protegís també un casc de bronze, que a principis del segle V és el model corinti, amb o sense cresta, que és aquest típic famós que veiem moltes vegades a la imatge, que era molt pesat, molt incòmode i reduïa la visibilitat. Era perfecte. Com un T-Fighter, saps, dels Star Wars, que té una visibilitat... I dava calor. Sí, horrible. La seva duració als camps de batalla va ser breu i va ser substituït per models com el Pilos o el Beosi. Aquests no tenien proteccions a la cara, ni a les orelles ni al coll, però augmentaven no només la visibilitat, també la capacitat auditiva per escoltar les ordres. És a dir, amb l'escut corinti igual estaven cridant a la dreta, no? Què? I no... Perdoni! Tira! Perdoni! No el sento! El tors era protegit per una cuirassa. Hi ha dos tipus bàsics, no? Els característics dels hoplites. La de musculatura de bronze, no sé si recordareu la típica imatge dels romans als còmics d'Astèrix, amb els oficials que portaven aquella cuirassa que imitava la musculatura i tal. Doncs era una cosa similar a aquesta, ¿vale? I la composta, que estava constituïda per diferents plaques de metall, que bàsicament era el pet, no?, per la part del davant, una placa a l'esquena, els ombros, ostres, no em surt la paraula, les espatlles, perdona, ostres, i dos plaques laterals pels flancs, no?, pels costats, que estaven totes insertades en un teixit o cuir amb dos o més capes de pterugues.
Les terugues, que per qui no ho sàpiga, són les típiques tires de cuir o metall que constituïen una espècie de faldilla al voltant de la part més alta de les cames del carrer amb la fi de protegir les seves ingles. Les tarugues, Tarugues, amb una P al principi. Tarugues. Les greves de bronze, amb la forma anatòmica, completarien la cuirassa. I, Jorge, pel que fa a l'armament d'una hoplita, per quina banda és més vulnerable? A ver, el arma fundamental de ataque de la hoplita es la lanza. El lanza de acometida es una asta de madera de fresno que se cierra por una punta de hierro a un lado, una punta de hierro de 25 o 30 centímetros, que vista de cerca tiene que dar mucho miedo, y un contrapeso de bronce en el otro lado. Es decir, el contrapeso sirve para que no tengas que hacer tanta fuerza a la hora de estar manejando la lanza, porque si no todo el peso estaría en la punta. Claro. Y luego, pues también hay el punto de equilibrio está cerca donde se agarra el arma, que tiene una especie de mango, y esto permite pues a la parte más larga de la lanza salir del muro de escudos, amenazando al enemigo, y después el arma secundaria es o una daga o una espada corta, en este caso sería, que solo se utiliza en casos más extremos, que es cuando básicamente se te ha roto la lanza. Claro. Porque evidentemente ir a espada, a pesar de que luego los romanos sí que perfeccionarán la técnica haciendo otro tipo de formación, en una formación así de cerrada con una espada es muy difícil hacer algo. Para una atleta, ¿cuál es el adversario más peligroso? Pues los más peligrosos pueden ser los arqueros y los hostigadores, la gente que, pudiendo moverse rápidamente, les puede acosar y lanzar proyectiles, con lo cual, incluso si no te hacen daño, que es lo más habitual. Es decir, las batallas de la antigüedad no son como vemos en las películas. Las flechas no dan en el blanco casi nunca, las piedras molestan más que otra cosa, pero aún así te pueden agotar. Y entonces, lógicamente, la caballería también, por esa misma movilidad, es muy peligrosa y, llegando al sumum, lo más peligroso de todo precisamente serían los arqueros a caballo. Los persas basaban su ejército precisamente en muchos tiradores, muchos jinetes y los buenos muy buenos arqueros a caballo. Así que los estrategos siempre se veían obligados pues, a incluir tropas auxiliares, como por ejemplo tiradores, lanzadores de jabalinas, de flechas o incluso honderos. La carga a la carrera se tenía que hacer sin romper la formación. Esto es lo que permitía a la infantería pesada disminuir el tiempo durante el cual estaban al alcance de los tiradores enemigos. Si te acercas caminando, pues estás más tiempo en riesgo. Por tanto, había que cargar a la carrera e ir lo más rápido posible para acometer al enemigo, claro, teniendo en cuenta lo que significa no agotarte y al mismo tiempo no romper la formación en el momento en que vas corriendo. Molt bé, ben caracteritzats, no, caracteritzadíssims els protagonistes, les vulnerabilitats, l'armament i totes les casuístiques possibles. Ens endinsem en aquesta part final del programa ja a Platea. Jorge, ¿va ser una batalla o una campaña? Bueno, más que batalla se debería hablar de campaña de Platea, dado que los combates son varios y duran varios días, y todos ellos deciden algo. Los persas realmente no querían atacar y no priorizaban atacar. Pensaban que podían ganar por la vía diplomática, y el plan de Persia para someter a los griegos era en realidad el que habían utilizado siempre para someter a otros pueblos, que era permitirles el autogobierno y a cambio de la sumisión pedir impuestos y tropas para su ejército. Era el modo habitual de proceder, tan habitual que en la famosa batalla de Maratón que hemos traído a colación antes, con los persas venía del exilio el antiguo tirano de Atenas, Hipias, que lo traían para ponerlo en el poder. Es decir, no pensaban ellos gobernar Atenas, sino que ya traían directamente al tirano de Atenas que estaba exiliado. La superioridad del ejército persa en esta batalla, en principio, con los tebanos, con la caballería tesalia y con otros aliados griegos, era suficiente por lo menos para evitar que los griegos atacasen, porque la batalla no se inicia por un ataque griego. Los espartanos, además de eso, apostaban nuevamente por su idea defensiva, y esto no es anecdótico, sino que es lo común en toda la historia de Esparta. La estrategia siempre es defensiva, a pesar de la fama que tienen de combatientes. Eran gente que rechazaba luchar hasta que no había más remedio. Y bueno, ya hemos dicho que lo que pretendían era defender el istmo, por eso hay que recordar que salvo los 300, hasta este momento, ni un espartano cruzó una espada con ningún persa.
en todos estos años de guerra. Son los 300 de Leónidas y ya está. Es decir, la principal potencia griega militar no había ayudado a sus aliados en nada, prácticamente. La debilidad de los griegos era clara y Mardonio repitió la jugada del año anterior, que es volver y arrasar Atenas, bueno, lo que quedaba de Atenas, y sin que esta vez además los atenienses tuvieran ninguna victoria en el mar. I, Adrià, finalment, Esparta s'ho mira de costat, s'implica... Què fan? Bé, aquí la historiografia grega ens explica que les ambaixades d'Atenes i Megara i algunes ciutats més van anar a Esparta amb un ultimàtum. O sortiu a combatir o ens passem tots a l'enemic amb la flota i els exèrcits. No obstant, quan van arribar, la resposta va ser que l'exèrcit espartà ja havia sortit i anava en direcció a Platea. Això queda tan elegant que segurament és fals. A les portes de Troia. Descobreix la teva història. Troba'ns a facebook.com/Portes de Troia i a Twitter @Portes de Troia. Recta final del programa de les Portes de Troia d'avui, parlant d'aquesta batalla de Platea o campanya de Platea. Com formen els dos exèrcits i com són els primers moviments de la batalla, Jorge? Bueno, la formación griega se situó entre el monte Kiterion y el río Asopo. Frente al campamento griego estaba el campamento persa. Los persas se dedicaron a cargar con la caballería durante varios días, unos 10 días, y al final murió Masistio, que era el jefe de la caballería persa, y hubo unos cuantos días también sin choques, de tranquilidad. Aún así, sí que sufrían ataques por parte de los jinetes tebanos, con arqueros a caballos, en las líneas de comunicación, no en el ejército. Y con esta táctica tan sencilla de escaramuzas, Mardonio casi consiguió desbandar el ejército griego. Al mismo tiempo que enviaba a su caballería para acosar a las líneas de suministro, Mardonio también enviaba emisarios a los diferentes mandos de las jefes de las polis griegas con ofertas de paz y con acuerdos, porque su idea era que no necesitaba atacar, como ya hemos dicho antes, porque los griegos tampoco eran capaces de atacarle a él y que lo más probable era que se volviera a la situación en la que el Ática no se iba a poder defender, se había saqueado Atenas 2 veces, y que los espartanos se volvieran otra vez a la idea de defender el istmo de Corintio y no de salir del Peloponeso. Y con eso pues habría sido una victoria indiscutible estratégicamente para Mardonio. Lo que pasa que los estrategos griegos tomaron una decisión, desplazaron el ejército a un lugar más bien pantanoso. Uh-huh. En las escaramuzas parece que el ejército griego había perdido una fuente. Hoy en día hay mucho debate sobre exactamente los sitios que se ubican, dónde estaban, porque además la geografía no es igual, donde había una fuente ya no la hay, y estas cosas que pasan pues en la sociedad urbana, ¿no? De hecho, en los últimos años ha habido incluso simposiums y congresos en los que se habla de esta batalla que duran horas, están colgados por YouTube y se tiran horas hablando de dónde fue cada cosa y dónde estaba el templo, etcétera, etcétera. Pero bueno, sea como fuera, en una de estas ofertas de paz, Mardonio se la hace a los atenienses. Los atenienses obligaron a los persas a hacer la oferta delante de todos los demás, para que todos los responsables de las demás ciudades vieran que ellos no pactaban, porque nadie se fiaba de nadie. Y aquí lo cierto es que, sea como fuese, el ejército griego acabó descoordinándose entre ellos y, por paradojas de la vida, los errores que cometieron les dieron la victoria. I, Adrià, aquest moviment de desplaçar l'exèrcit cap a un aiguamoll, què és el que busca realment? Doncs mira, aquest moviment, que va suposar una ruptura de la continuïtat de la formació grega, van pensar... buscaven una mica la protecció dels aiguamolls contra la cavalleria, no? Els atenents van pensar a l'esquerra que els espartans a la dreta es volien retirar. I no van ser ràpids en moure's al centre de formació, tancant l'espai que quedava per l'esplaçament dels lacedemonis. A més, al voler apropar-se més, es van equivocar i es van allunyar encara més, baixant cap a la vall i quedant tots els grups, els més numerosos, separats per quilòmetres.
les tropes del centre de diverses polis es van retirar a diferents ritmes i es van anar separant encara més. De fet, hi havia tropes que estaven a platea mentre altres seguien al davant de l'enemic. En aquest moment, Mardoni comet el mateix error de creure que els grecs s'estan retirant i en desordre, que és el que semblava, pel qual pensa destruir allà mateix tota la part de l'exèrcit grec que pugui i aprofita i creua el riu Asop a tota velocitat. La cavalleria i els arquers ataquen els espartans mentre la infanteria persa s'apropa i es prepara pel xoc. Els Atenes, intentaran desplaçar cap al centre per recolzar i prestar els seus arquers, però en el camí són carregats per les tropes gregues allistades pels perses. Adivineu, els tebans. Hem de dedicar un dia un monogràfic als tebans. Jorge, com evoluciona la batalla i quins fets son importantes para fer decantar aquesta balanza? El resultado de la batalla queda en manos del ala derecha, donde están los espartanos. En principio, los espartanos tenían que haberse enfrentado a los tebanos, porque se consideraba que los espartanos contra quien mejor sabían luchar era contra otros griegos. Eran profesionales de matar griegos, estos tipos. Entonces, lo mejor que tienen los persas son los tebanos, pues los espartanos. Pero hay unos cambios de orden en el cual al final los espartanos acaban enfrentados a los persas, que se cambian de lugar diciendo que los espartanos les tienen miedo. Claro, cuando la infantería persa se movió hacia ellos e iba a la carga, pues se lanzaron a la carrera, hicieron la carga que hemos explicado antes de hoplitas en formación cerrada a la carrera y bueno, causaron una gran confusión contra los persas, que aguantaron la carga. Lo que ocurre es que les pasó una cosa que era muy decisiva en las batallas de la antigüedad y más aún en los estados más autocráticos. Es que el jefe, Mardonio, cayó y fue muerto en batalla. Entonces, los persas comienzan a retirarse y en ese mismo momento es cuando los atenienses logran, con sus aliados, derrotar en el ala derecha a los tebanos que les han tocado a ellos, digamos. Los espartanos se considera que tenían unos 10.000 hoplitas. La mitad de ellos serían periecos, o sea, son ciudadanos de ciudades del Peloponeso que no son Esparta, pero que son independientes. Tienen una sumisión política con un gobierno propio, pero que en relaciones políticas internacionales, podríamos llamarle ahora, aunque eran interpolis, pues dependían de Esparta, perdón. También había 1.500 tegeos. Los atenienses, en cambio, en su propia ala solo tenían 8.000 hombres. Había unos cientos de plateos, eretrios y ciudadanos de esas ciudades que habían sido saqueadas por Persia. Y luego en el centro estaban 5.000 corintios, Megara y Sición tenían 3.000 hombres cada uno. Y el resto de ciudades, pues ninguna pasaba de 1.000 hombres. Todo eso en la suma que hemos dicho antes, según Heródoto, sería 38.700, que probablemente es exagerado, aunque ya hemos comentado que por población y por la cercanía sí que es muy posible que tuvieran un número así. Por ejemplo, en Atenas, en Maratón, Atenas tenía 10.000 hoplitas y en Platea 8.000, o sea que es muy posible que sean números muy similares. Molt bé. Tenim llavors els perses en un moment de confusió total. Es refaran, Jorge? No, el frente persa colapsó totalmente una vez que fue muerto Mardonio y que perdieron el ala. Y el centro de los griegos, que se motivó entonces a contraatacar, son los que ya prácticamente estaban retirándose, y algunos hasta en Platea. Los únicos que pudieron mantener el orden son la caballería persa y protegieron la retirada. No sirvió de nada prácticamente, porque como el ejército llegó hasta una fortificación de madera, que era el campamento, pues allí fue asaltado y la mayoría acabaron por ser masacrados o bien tomados prisioneros. Una parte importante del ejército persa sí que logró huir, pero no pudo nunca pasar a Asia. Es decir, les persiguieron y como habían perdido la flota, no fueron capaces de reembarcar. Los aliados griegos de los persas les fue bastante mejor, porque en general, pues por ejemplo, los tebanos o los tesalios simplemente se retiraron. Los tebanos estaban muy cerca de ciudad, rompen la alianza que tenían con Persia, se van a su ciudad y allí se atrincheran y tampoco nadie les ataca. Con lo cual, era un trámite muy rápido y muy fácil. Heródoto lo que dice es que en general los griegos combatieron mal porque no querían que... Los griegos que iban con Persia combatieron mal porque no querían derrotar a sus hermanos, bla, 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 bla. Historia de Heródoto.
Molt bé, Adrià, tens un minut, considera això la teva avaluació. Jorge, pren nota. Vamos a ver. Per parlar de les conseqüències més importants de la desfeta persa a Platea. Endavant. A Platea es va decidir al final de la Segona Guerra Mèdica. Els grecs ho han jugat tot. Heròdot calcula que van sobreviure uns 3.000 perses i 800 grecs van morir. Les xifres, com sempre, els agafem una miqueta amb pinces. També Heròdot ens explica el mateix dia la flota helena troba i destrueix l'armada persa a la que seria coneguda com la batalla de Micala. Encara que la major part del que diu Heròdot ho agafem una mica amb pinces perquè no tenim com contrastar-ho, podem concluir que els perses mai van poder arribar amb el seu exèrcit de nou a Grècia, amb el qual també van poder aconseguir allà aliats de nou. Sigui o no cert que la flota persa va acabar destruïda a Micala, tal vegada potser ja estava inutilitzada pel mal temps, el fet és que l'exèrcit restant acabarà sota assedi sense poder tornar a Àsia, inclòs estant tan a prop com va ser Bizanci. Ens demostra que el mar va quedar dominat totalment pels atenensis. Per Atenes. Els peloponesis tornaran a casa, però Atenes es llançarà a atacar el Queronès Traci, encara dominat pels perses, que s'atrinxaran a Sestos, la ciutat millor fortificada de la zona, que acabarà caient. Al 449 es firmarà finalment la pau de Càlies. Com ho ha fet, Jorge? Bueno, vamos a darle el aprobado, ¿no? Sí, más te vale. Amb el mèrit afegit del que hem comentat de diferents idiomes en la redacció del guió, moltíssimes gràcies avui per aquest programa. Podem comentar segurament en pròximes ocasions aquest duo que heu format avui, aquesta dupla, Jorge Haro, Adrià Hernando, moltíssimes gràcies. Batalla de... Repetirem. Campanya de Platea, hi haurà repetició promesa. Moltíssimes gràcies per la vostra presència avui aquí a les Portes de Troia. A vosotros. Gràcies per convidar-nos. A l'Adrià de Tira del control tècnic, qui us parla Sergio Rodríguez, i us esperem al pròxim programa de les Portes de Troia. A les Portes de Troia, amb Alberto Reche, Sergio Rodríguez i Albert Abril.